casa meva hi havia ambient musical. El meu pare li agradava cantar i el meu pare no tenia bona veu, però en canvi tenia molt bon oïdo. La meva mare, just al revés. I amb aquesta em vaig posar a cantar la Santa Nit. I tothom es va posar a cantar la Santa Nit amb la seva llengua. Clar. Va ser molt emocionant. Dic que va ser emocionant que el capità del barco em va vindre i em va portar un xupito d'aquests de l'aguavita que jo no podia veure. Em sembla que en alguna de les fotos que tenim són 12 o 13, vull dir, és una cosa més aviat esquifida. Voluntat li devien posar tota, però esquifida i miserable. Que amb un nano veure un xicot com el mestre Esqueta, que a més era guapo, doncs li tenia una admiració i com que hi havia un tracte, doncs li tenia realment carinyo. Jo li tenia molt carinyo al mestre Esqueta. Escolta, tens sorpreses, Vens aquí, és una plaça que a Sant Cugat no n'hi ha una altra com aquesta, saps? No, I aquí venen la canalla a jugar i això dona una alegria en els que ja som grans. Clar, perquè... Molt bé, Cindo, mira, ara farem una cosa. Ara farem què? Seurem una estoneta aquí. Pues jo, des de jovenet, sempre m'ha agradat molt cantar. Quan tenia 6 o 7 anys, ja feia el sol el dia de Nadal a l'església. Aquest camí, com deia, ens ha portat a la Floresta, a casa de l'Alfons Minyarro i de la seva esposa, l'Anna Maria. El primer concert que vaig fer va ser un concurs de cors de claver que es va fer al Palau de la Música. Vam anar a cantar per primera vegada al Palau de la Música. Allà el que vam cantar va ser una peça obligada, se'n deia El plany de la Dida, amb una lletra molt maca, la música, bueno. Estic convençut que jo vaig estrenar una obra d'en Lluís Millet. Cruzat, com es deia, Papito? Josep Cruzat es deia, sí, que ell cantava llavors a la vida. I m'ho va proposar, i vaig dir, home, i per què no? Bueno, va dir, mira Jordi, ara jo sóc el mestre, i a partir d'ara em dius senyor Javier. Al meu pare també li agradava molt cantar, però ell era de la Unió. Més em vaig perdre les caramelles quan em vaig casar, quan vaig tindre el meu fill i quan van operar de la cama. Jo al golf hi tinc 22 copes a casa. De golf? Per què tiraves a l'oio? Era bonet. Se'ns presenta el bal i ens diu, escolta, nois, voldríeu ballar el Pagli Joan, unes quantes parelles, i per tornar-la a reemprendre, i vam dir, doncs sí, i vam fer 12 parelles, magnífica, i vam començar el Pagli Joan. Des de llavors ja s'ha ballat sempre. Susana, ven, tu amor quiero gozar. Susana, ven que tú me enseñarás a amar. Susana, ven, ton pare és escrivent. Ta mare ven castanyes al carrer ponen. Guineutes blanques comes parlen a l'eternitat. I amb el diafragma. Bueno, doncs cantem amb el que podem. De Garbí el vent avança, ja s'atança cap al mar, una barqueta per allà de benestar, si benestar. Endavant i la cançó del llavi dolç i fi, i s'adormi sobre el més diví, el més blanc i fort que se'n du al cor. La Maria de les Trenes, al mirar-la tot passant, feia de fugir les penes, la bellesa de Montsant. Totes les noies van sortint alegrement i cantar. I va haver-hi un moment que a l'hora d'assajar potser estàvem 4 gats i que em mirava el mestre Esqueta i em mirava i podem dir, què farem? Però actualment estic veient una embranzida
de gent jove, de gent que d'allò, i una manera de portar la coral, que crec que té un futur extraordinari. I bueno, sí, efectivament vam anar parlant amb ell, però l'heroi va dir que no estava per... En aquell moment... En aquell moment, concretament que no va posar cap excusa, que jo recordi, però simplement va dir que no. I la curiositat és que, ostres, que finalment l'heroi que llavors vam anar a buscar s'ha transformat en el meu gendre i a més amb el director de la Societat Coral de Lira. Bueno, doncs són coses de la vida, que voltes que fa. L'Eloi ens va dir que sí, jo crec que s'havia posat les mans al cap i va dir que ai, amb aquesta tropa no crec que vagi gaire lluny. Però l'Eloi ens va dir que sí. Per mi està... Jo crec que més de 4 coses, si ens veuen, senten i veuen com dirigeix el mestre Eloi, ens agafen una mena d'enveja. I mentre hi hagi Eloi, hi haurà una gran lira. Si això es continua fent així, crec que tenim lira per anys. La lira avui en dia té un nivell i aquest nivell s'ha de fer respectar. M'he oblidat de la segona part de la pregunta. Sí, que era... Jo també me n'he oblidat. Hauríem de fer una trobada, tipus costellada, tipus dinerat, alguna cosa per convidar que poguessin venir també les senyores. Uns núvols molt negres venen per l'horitzó i cada matita és a proa, el timoner, timó. I tot un pegat núvol que hi havia, bamba, quan s'ha ploure. El vam cridar nosaltres i ens van donar el segon premi, no sé si ho recordeu. L'amistat que vaig tenir amb el Miquel Garrell. Sí, ja ho sé, com més que germà. Perquè ens agradava tot el mateix. Ens agradava el ball de bastons, el ballet, els falcons, tot ho fèiem de tot el que passava quan no plegava. Podem dir que el hobby està en la lira, perquè és el que he dedicat més temps després de treballar. Hem anat al Palau de la Música, hem anat a l'auditori, hem anat a molts puestos. I això és una satisfacció molt gran per mi. Molt bé, Sindu. I estic molt content de ser de la lira. Al final ho ha dit. No heu donat una importància que em penso que no tinc. I tant, no. I tant, mira, si surts als papers... Mira, jo tot m'ho he passat de conya, m'ho he passat de mar de bé. També us diré de dir el truco, i és que sec a la part de darrere de l'autocar. I a la part de darrere de l'autocar, la part de davant l'ocupen les persones venerables. I la part de darrere l'ocupem els 4 brètols que encara quedem, tinguem l'edat que tinguem. I que això queda. Clar. Que ens heu eternitzat. Bé, Ara sóc etern. si tu ho veus així,